Hola, molt bona tarda. El pícnic jazz es trasllada d'ubicació. Continua al parc de Vallparadís, però no al torrent del Moner, sinó a la zona sud. La cita serà el proper diumenge 17 de març. Els expliquem en uns moments, abans altres notícies resumides al sumari. Aquest cap de setmana, diversos col·lectius han fet sentir al carrer les seves reivindicacions en defensa del dret a l'habitatge i de la sanitat pública. Molts terrassencs s'han sumat a les manifestacions. El Terrassa guanya per 0-2 a Vilassar de Mar amb els dos primers gols de la temporada de Jordi Roca. El conjunt de Miqui Carrillo se situa en el 8è lloc amb 33 punts, a 6 de les places de play-off. Aquest diumenge s'ha celebrat la tradicional festa dels Tres Tombs. Una cinquantena de carruatges conduïts per gairebé 300 genets ha desfilat pels carrers de Terrassa. El pícnic jazz es trasllada del torrent del Moner, sota les esglésies de Sant Pere, a la part sud del Vallparadís. Un canvi que ajudarà a estalviar, ja que s'aprofitarà un escenari ja existent i millorarà la visibilitat dels tres concerts programats. De torrent a torrent, del Moner al de la Font d'en Sagrera, el pícnic jazz es trasllada. El diumenge 17 de març, a partir de les 12 del migdia, aquesta festa popular amb banda sonora de jazz se celebrarà a la zona sud del Parc de Vallparadís. L'escenari ja existent permetrà un estalvi important en una edició que ha vist minvats considerablement els seus recursos econòmics. La previsió és que aquest any costi 174.000 euros, un 30% menys que el 2012, quan gairebé arribava als 253.000 euros. Susana Carmona, portaveu del festival, afegeix que el certamen porta 4 edicions reduint el pressupost i que s'ha volgut mantenir el model readaptant els espais. El canvi d'ubicació del pícnic jazz també millorarà, diuen, la visibilitat dels 3 concerts programats. La locomotora negra, tot un clàssic, donarà la benvinguda al públic. La revelació de la temporada, Andrea Motis, en Joan Chamorro, Quintet Feeling Good, musicaran al migdia i la traca final anirà a càrrec de la banda de blues elèctric Bullfrog amb la presentació de l'àlbum Ad Libitum. La fira del disc, restauració i com a novetat un servei de pàrquing de bici gratuït complementen l'oferta musical de la jornada lúdica i més multitudinària del festival. Els artistes ja anunciats amb el debut al certamen de George Potter i Lucky Peterson i la commemoració dels 25 anys de la Big Mama s'incorporen 6 noves propostes al programa. Gemma Abrié i Vicenç Martín musicaran en clau de jazz els versos de Josep Carné. David Mengual farà el mateix amb una antologia de poemes de David Castillo. Les dues propostes són per l'obertura el 8 de març. La pianista californiana Joan Brackin i els trompetes Matthew Simon i Bobby Shu i el contrabaixista Doc Scallon són altres noms que enriqueixen l'edició número 32 del festival que se celebra del 7 al 23 de març a diferents escenaris. Cap de setmana ple de reivindicacions socials. Dissabte va ser el torn de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Des de Terrassa van sortir més d'un centenar de persones per participar a la manifestació de Barcelona. Diumenge, les protestes van ser en defensa de la sanitat pública. Aquest ha estat un cap de setmana de clam ciutadà. Diversos col·lectius han fet sentir al carrer les seves reivindicacions en defensa del dret a l'habitatge i també dels serveis públics. Dissabte, milers de persones van cridar contra el drama dels desnonaments. La plataforma d'afectats per la hipoteca va convocar més de 50 manifestacions arreu del país per exigir que respecti la iniciativa legislativa popular admesa a tràmit pel Congrés dels Diputats el passat dimarts. Més de 1.400.000 signatures recolzen aquesta proposta que pretén modificar la llei d'habitatge per fer-la més accessible als ciutadans. Part dels manifestants sortien de Terrassa pels vols de les 4 de la tarda. Més d'un centenar de persones es van trobar a l'estació de la Renfe per anar cap a la manifestació de Barcelona. La dació en pagament retroactiva, la paralització dels desnonaments i la creació d'un parc de vivendes de lloguer social és la proposta de mínims que la plataforma d'afectats per la hipoteca vol garantir. Per a reivindicar que aquesta ILP que s'ha aprovat i que d'alguna manera s'ha d'aprovar sense moure cap coma, ho han de fer els polítics que ara suposadament ens representen.
I si dissabte imparava el verd, diumenge els carrers del centre de Barcelona i d'altres grans ciutats espanyoles es van cobrir de blanc en una nova manifestació en defensa de la sanitat pública per protestar contra les retallades i contra la privatització. El missatge: acabar amb la corrupció de la classe política, reclamar honestedat i transparència i, sobretot, garantir un sistema de salut just per tothom. A més de les manifestacions al carrer, una altra forma de denunciar el procés de privatització que està vivint la sanitat pública és recollint testimonis i opinions. És el que fa el documental La Salut, el negoci de la vida, un treball que s'ha pogut veure aquest dissabte al Centre Cívic Abelí Estranger. La Plataforma Cívica pels Drets Socials ha organitzat aquest dissabte a la tarda un passi del documental La Salut, el negoci de la vida. Produït per l'associació SICOM, Solidaritat i Comunicació, el documental parla a través de les veus de diferents ciutadans i agents polítics de la situació de la salut pública a Catalunya. El documental parteix de la tesi que actualment està tenint lloc un procés que, disfressat de retallades i culpant la crisi, busca la privatització de la sanitat. Jo crec que la sanitat és un dels temes, igual que l'ensenyament, però sobretot la sanitat és un dels temes que no es pot tocar, perquè és el que afecta més a les persones. Sobretot a les persones grans són dificultats. Aquí ve l'euro per recepta, el pagament del 10% de les medicines. Normalment aquí afecta més, per desgràcia és així, a la gent que té malalties cròniques o gent gran que té realment dificultats econòmiques importants. L'associació SICOM, Solidaritat i Comunicació, està formada per diversos periodistes i professionals i es dedica a la difusió d'activitats i iniciatives solidàries i de lluita pels drets socials a través de SICOM TV. La projecció del documental ha tingut lloc a la sala d'actes del Centre Cívic Abelí Estranger i han assistit una vuitantena de persones. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa ha acollit aquest matí una conferència integrada dins la Mostra del Coneixement. La xerrada portava per títol La física de l'atmosfera en experiments low cost, a càrrec del professor de física Jordi Mazón. Mazón ha explicat com reproduir fenòmens meteorològics a casa en pocs mitjans, per exemple, com fabricar ampolles i tornados en ampolles de plàstic o huracans en llaunes de refresc. La Mostra del Coneixement l'organitza cada any l'Ajuntament de Terrassa i programa una sèrie de conferències dirigides a l'alumnat de secundària i també al públic en general. L'Ajuntament de Terrassa ha rebut a mig matí la visita d'una quarantena d'alumnes i professors del Centre d'Ensenyament Mare de Déu del Carme i del High School for International Studies de Nova York. La delegació terrassenca i americana ha estat rebuda pel regidor d'Educació, Manel Pérez, amb qui al final de l'acte s'han fet la foto de família. Abans, el regidor els ha donat la benvinguda i han intercanviat obsequis amb els responsables dels grups. La delegació està formada per 17 estudiants de Terrassa i 16 alumnes de Nova York que conviuen a la ciutat des del passat dijous i on es quedaran fins al 22 de febrer. Aquesta convivència és fruit d'un intercanvi que es va fer el passat mes d'octubre amb la visita dels alumnes del Col·legi de la Mare de Déu del Carme a la High School de Nova York. This is the room where the board of Terrassa meets and they take very important... L'Associació de Veïns del Barri del Segle XX s'ha reunit aquest dissabte per valorar els 2 anys de presidència de la Junta Directiva actual. Durant l'assemblea també s'ha obert el procés per triar la nova Junta. Aquest dissabte, l'Associació de Veïns del Barri del Segle XX s'ha reunit en assemblea per valorar els 2 anys de presidència de la Junta Directiva actual i per escollir la nova Junta. L'assemblea s'ha celebrat al Casal de Barri del Segle XX i ha comptat amb l'assistència d'uns 40 socis de l'associació. De moment no s'ha presentat ningú més, l'únic que nosaltres sempre el que fem és, durant aquesta assemblea, és obrir les portes de si algú hi ha algú interessat per incorporar-se a la Junta. Però com a candidatura i això no s'ha presentat fins a hores d'ara ningú. L'Associació de Veïns s'encarrega de la gestió del Casal del Barri, que és un dels casals de Terrassa amb més activitats programades al llarg de l'any, com excursions, calçotades o festes majors. Dues de les seves activitats estrelles són la Festa Major d'hivern, que s'ha celebrat aquest diumenge, i la Festa Major de maig.
El bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha presidit aquest diumenge la missa solemne del 50 aniversari de la parròquia de Sant Valentí, ubicada al barri del segle XX. La cerimònia ha comptat amb la participació de tots els sacerdots que han passat per l'Església durant aquest mig segle d'existència. Coincidint amb la celebració, s'ha inaugurat una exposició fotogràfica sobre la història de la parròquia de Sant Valentí. Els actes dels 50 anys del centre van començar dijous, coincidint amb l'efemèride, amb una eucaristia a la capella de les religioses agustines, on es va iniciar l'activitat pastoral. És de Déu i és el Senyor qui ens canvia el cor amb la nostra col·laboració. Cada any repeteixen el mateix. Segona edició del Firem, a la plaça del Progrés. El col·lectiu Terrassa Respon ha tornat a organitzar aquesta fira amb 24 parades. La intenció és establir-la com a fira mensual el segon dissabte de mes. La plaça del Progrés ha acollit aquest diumenge la segona edició del Firem, una fira d'artesania d'intercanvi de productes de segona mà. Des de les 10 del matí fins a les 7 de la tarda, 24 parades han omplert la plaça oferint els seus productes. La fira ha estat organitzada pel col·lectiu Terrassa Respon, que té intenció d'establir-la com a fira mensual. La nostra idea, i és el que farem en principi, és cada segon dissabte de mes a fer un Firem. La nova és el 9 de març, aquí a la plaça del Progrés. Al Firem no s'accepta la participació de botigues convencionals. Terrassa Respon vol intentar amb aquesta iniciativa promoure formes alternatives de comerç, afavorint el mercat de l'intercanvi i l'artesania. La nostra filosofia és aquesta, de que no hi hagi comerços ni botigues, simplement sigui gent que fa les seves coses i, bueno, i les vulgui vendre, vulgui compartir, o gent que vulgui canviar estris seus antics per nous o... tot aquest tipus de cosa. L'entitat també ha muntat una parada de menjar a preus econòmics per als participants de la fira. Com cada dilluns obrim els esports amb futbol, avui tornem a tenir bones notícies sobre el Terrassa. L'equip de Miqui Carrillo ha fet el seu millor partit aquesta temporada, guanyant el Vilassar de Mar per 0-2. El Terrassa continua escalant posicions a la classificació. La victòria per 0-2 a Vilassar de Mar amb els dos primers gols de la temporada de Jordi Roca situa el conjunt de Miqui Carrillo en el vuitè lloc amb 33 punts. Les places de play-off continuen a 6, ja que el Manlleu, pròxim rival dels agarencs, tampoc ha fallat. Sens dubte, ha estat el millor partit del Terrassa aquesta temporada dominant la situació i generant ocasions. La primera al quart d'hora, però Joan Roig, sol davant del porter, no ha sabut marcar. 10 minuts més tard, el Vilassar s'ha pogut avançar en un penal inexistent de Raúl Barrientos, però Juan Molina ha enviat fora la pena màxima. Carles Montoro, abans del descans, ha pogut fer el 0-1, però s'ha trobat amb una gran aturada d'Imanol. El segon temps ha començat amb una bona ocasió per als locals, però el xut de Molina ha sortit alt. La resposta del Terrassa ha estat en un contraatac que Marc Vilajosana no ha sabut materialitzar. Els de Carrillo han continuat buscant la porteria contrària en una bona paret entre Céspedes i Pugui, però el davanter s'ha trobat amb una gran intervenció d'Imanol. Tanta insistència visitant ha obtingut el seu premi. En el minut 64, Jordi Roca ha aprofitat una errada de la defensa maresmenca i ha engaltat una voleia per fer el 0-1. I 11 minuts més tard ha arribat el segon. Recupera Mario al mig del camp, assisteix a Pugui i aquest li passa la pilota a Jordi Roca, que no ho ha desaprofitat per sentenciar. Avui era un partit molt important per afrontar el partit del Manlleu amb moltes, bueno, més a prop, hi ha moltes opcions i, bueno, ja et dic, tot el que hem passat, aquí ha fet un bon partit, ha jugat a tot, ha jugat amb molta intensitat, amb molta agressivitat, amb bon joc, moments de bon joc i, bueno, ja et dic, ara hem de lluitar cada partit al màxim i esperem que continuï igual. Diumenge, davant el Manlleu, a l'Olímpic, el Terrassa té una bona oportunitat d'apropar-se més als llocs de play-off d'ascens. En canvi, el Sant Cristòbal no ha tingut tanta sort i ha empatat a 0 contra el Sant Quirze. Un partit amb una primera part molt tranquil·la i amb una segona on els agarencs han dominat clarament, però sense aconseguir el desitjat gol. El Sant Cristòbal ha deixat escapar dos punts a casa al no passar de l'empat a 0 contra el Sant Quirze en el derbi comarcal de la jornada a la primera catalana, on els clars protagonistes han estat els porters dels dos equips. Primera part molt fluixa, sense pràcticament perill a la porteria contrària. Marçal Lladó, en el llançament d'una falta que atura molt atent Dani del Río, i un xut desviat de Jordi Puncic han estat les úniques clares ocasions en els primers 45 minuts. En la segona meitat, els de Rafa Bermejo han portat el ritme del partit,
però no han sabut concretar en gol les seves arribades. Jordi Torres ha rematat de cap el travesser en els primers minuts de la represa. El Sant Quirze també ha tingut clares ocasions, però Del Río s'ha lluït amb una gran aturada a xut de Marc Alfonso. Genís i Jordi Torres han tingut en les seves botes la victòria local, però Juanfri ha evitat el gol del Sant Cristòbal en totes dues ocasions, amb dues grans intervencions. A les acaballes del partit, Del Río ha emulat el porter visitant amb una aturada providencial en un tir acrobàtic d'Eduard. La seva estirada ha salvat un punt. Tot i quedar-se amb un home menys per expulsió de Chema, els parroquials han sabut defensar-se amb ordre en els últims minuts. El Sant Cristòbal és 13è amb 23 punts, a un dels llocs de descens. Diumenge visitarà el segon classificat, l'Horta. L'Atlètic Barceloneta és el nou campió de la Copa del Rei de Waterpolo després de guanyar ahir en la final el Real Canoe per un contundent 5-14. Els madrilenys han estat precisament els botxins del Connotació Terrassa en semifinals, a qui van derrotar dissabte per 9 gols a 11. El conjunt de Dani Nar va dominar la primera part contra el Canoe, però no va saber tancar el partit. El descans arribava amb 5-4 per als agarens, però un parcial 2-4 en un tercer període va ensorrar qualsevol opció del natació. Alberto Barroso, amb 5 dianes, va ser tot un malson per a l'equip terrassenc, que es va quedar una temporada més fora de la final. I en hoquei herba ahir es va reprendre la divisió d'honor masculina. El Club Egara, l'únic equip terrassenc que jugava aquesta jornada, ha vençut el Taburiente per 4-1, 3 punts que situen els homes de Ramon Rius en tercer lloc, darrere del Polo i el Club de Campo. Aquest diumenge s'ha reprès la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, després de pràcticament 2 mesos d'estar aturada la Lliga per la disputa de les competicions de sala. El Club Egara, l'únic representant terrassenc que jugava aquesta jornada, no ha tingut problemes per desfer-se del Taburiente per 4-1. El conjunt de Ramon Rius ha sentenciat en la primera meitat, tot i que el primer gol s'ha fet esperar. No ha arribat fins al minut 23, en el segon penal córner dels ratllats. El xut d'Edi Tubau ha estat impossible d'aturar per al porter canari. L'Egara ha tret profit de les jugades de penal, amb un encert del 50%, i en el tercer intent, Pepe Romeu ha fet pujar el 2-0. El tercer arribaria en l'últim minut de la primera meitat, en una gran jugada personal de Tubau. Els agarencs han baixat el ritme del partit en el segon temps i només de penal han portat perill a la porteria visitant. En el cinquè llançament, Eduard Bosch ha punxat la bola i ha situat el 4-0. El gol de l'honor dels canaris ha arribat en l'últim minut, obra de Tanasso Pérez. I la veritat és que a la segona hem baixat l'intensitat, hem baixat el ritme. Poder no hem tingut l'ambició de la primera part, però en definitiva content perquè després d'aquest peron, el primer partit després de diversos mesos sense jugar, no es pot demanar més. Amb aquesta victòria, l'Egara continua tercer, darrere de Polo i Club de Campo, que també han guanyat en aquesta 14a jornada. El derbi entre Atlètic i Club Deportiu Terrassa es disputarà el 15 de març per la participació dels de Roger Pallarols a la Copa d'Europa d'hoquei sala. I en hoquei sala femení, l'Egara no ha pogut aconseguir guanyar el Campionat d'Espanya, competició que se l'ha tornat a emportar al Club de Campo. El bronze també se li ha escapat a les noies de l'Atlètic davant les del Júnior de Sant Cugat. El Club de Campo ha revalidat el títol del Campionat d'Espanya femení d'hoquei sala després de guanyar per 1-3 al Sant Pablo Valdeluz en la final disputada aquest diumenge a l'Egara. Aquest partit i la final de consolació s'han endarrerit 2 hores degut a un problema del generador elèctric del pavelló. El vigent campió ha hagut de treballar de valent per emportar-se el títol. S'ha col·locat amb un favorable 0-2 per un gol d'Alicia Magaz, ha deixat el partit obert al descans. Amb el Sant Pablo buscant el gol de l'empat, Bàrbara Malda ha sentenciat amb l'1-3. En la lluita per la medalla de bronze, el júnior s'ha imposat per 0-4 a l'Atlètic. Les de Sant Cugat del Vallès no han donat opció a les agarenques, que han anat de més a menys en aquest torneig. Nosaltres teníem un equip molt jove i l'important era poder lluitar per arribar a una final, no? I vam estar per lluitar. Jo penso que hem fet un bon torneig, llàstima avui perquè hem acabat, jo crec que avui no hem jugat bé, vull dir, no ens han sortit les coses, no estàvem bé. L'altre representant local en el campionat, l'Egara, ha finalitzat 5è.
Pel que fa a les distincions individuals, Rocío Gutiérrez, del Club de Campo, ha estat escollida millor jugadora. La terrassenca Marta Armengol, del Júnior, ha estat nomenada millor portera, mentre que Alicia Magaz, del Sant Pablo Valdeluz, ha recollit el premi a la màxima golejadora del torneig amb 10 dianes. L'Atlètic no ha tingut opcions de podi a la Copa d'Europa i només ha pogut acabar cinquè en el torneig disputat a Lille, França. Els de Roger Pallarols van superar ahir l'Amsterdam per 7-4, condemnant els holandesos al descens de categoria. A títol se l'han portat el gran favorit, el Rot-Weiss alemany. Amb aquest apunt d'hoquei acabem els esports. Una cinquantena de carruatges conduïts per 300 genets han desfilat pels carrers de Terrassa aquest diumenge per celebrar el patró dels animals. És la tradicional festa dels Tres Tombs, que ha començat de bon matí amb un esmorzar a Can Boada. Aquest diumenge al matí ha tingut lloc la tradicional festa dels Tres Tombs. Per celebrar el dia de Sant Antoni Abat, patró dels animals, una cinquantena de carruatges conduïts per gairebé 300 genets ha desfilat pels carrers de Terrassa. Els participants s'han reunit a les 10 del matí als terrenys del dipòsit d'aigües de Can Boada, on han pogut gaudir d'un esmorzar popular i preparar els carruatges i els cavalls. A les 11, els carruatges han iniciat el seu recorregut, prenent l'avinguda de Can Boada, la Ronda de Ponent i l'avinguda Josep Tarradellas per arribar finalment a la Rambla, on s'han fet dues voltes fins a acabar el centre cultural. Durant tot el recorregut s'han llançat gairebé 300 sacs de caramels als assistents a la desfilada. Un any més estem mantenint la tradició dels Tres Tombs a Terrassa, gràcies a la bona feina que fan els amics de Sant Antoni Abat. I bé, doncs és bo que la Rambla, la nostra Rambla, doncs una vegada a l'any també se'ns ompli d'aquells records, d'aquells carruatges, d'aquella manera de mobilitat que hi havia aleshores, i també doncs mantenint aquests Tres Tombs que formen part de les nostres tradicions. Esclar, això en poblets petitonets encara es pot mantenir aquesta tradició. En pobles o ciutats ja com és Terrassa, amb més de 200.000 habitants, això es complica. No fem ni els Tres Tombs, en fem dos, perquè amb dos més és més que suficient. I a més el tercer tomb amb circuits que són una miqueta llarguets, no crec que sigui necessari. Enguany ha tornat a desfilar el carro de l'Adam, que és un carruatge centenari que només circula en ocasions molt puntuals. Aquesta tradició centenària vol recordar la dependència que antigament es tenia dels animals de càrrega, ja que feien possible el transport de mercaderies. El grup de teatre de Prodis ha posat en escena l'obra musical La Bella i la Bèstia. La representació d'aquest clàssic s'ha pogut veure i escoltar divendres passat al Teatre Principal de Terrassa. Prodis, Prodis Capacitats, Fundació Privada Terrassenca, és una entitat social destinada a l'assistència i la promoció integral de les persones adultes amb discapacitat intel·lectual, malaltia mental o paràlisi cerebral. De forma periòdica, el grup de teatre de Prodis representa obres damunt l'escenari, com ara en aquesta ocasió, La Bella i la Bèstia. Un any més i com mana la tradició després del Carnestoltes, el Centre Cívic Montserrat Roig ha viscut el concurs de disfresses per a la gent gran. La regidora Josefina Soler ha pres part com a membre del jurat del concurs que ha organitzat el Club de la Gent Gran de Can Anglada, Montserrat i Torressana. La festa s'ha fet aquest divendres a la tarda amb una nombrosa participació. També hi ha assistit la presidenta del districte 2, Lluïsa Melgares. Doncs això és tot de moment. Més notícies en properes edicions informatives a Canal Terrassa Vallès, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé.